Quan es comença a construir la línia a diversos indrets de les comarques gironines, com les Guilleries, la Vall de Canet o la zona de l'Empordà, doncs la militància ecologista ens organitzem de nou i intensifiquem la nostra lluita contra la MAT. Més mobilitzacions, més articles de premsa, més batalla judicial al jutjat. Jo el que vaig fer, un cop que em vaig assabentar que venien els obrers a treballar i que estaven també els Mossos envoltant aquesta casa, doncs em vaig ficar dins del túnel, vaig arribar al cotxe, em vaig acomodar i em vaig enviar-ho. Jo vull ressaltar i destacar la violència policial que va haver aquí a dalt cap als companys, companyes i totes les persones que van venir a mostrar el suport amb l'acció. Van haver més de unes quatre càrregues, jo diria que més de quatre càrregues, i res, això, després d'unes 12 hores ens vam aconseguir treure'n d'allà del cotxe i res, va acabar l'acció. En aquests moments estic encausat per haver-me oposat i haver-me manifestat en contra de la MAT. En aquests moments, bueno, en el procés judicial se'n demanen fins a 2 anys i mig de presó. Després d'aquesta acció varen quedar 6 persones imputades que ens demanen de 17 mesos a 6 anys de presó i unes multes que arriben a 28.000 euros. Els febles, els oprimits, tenen el recurs de protestar i això és molt legítim. I jo crec que s'ha de reivindicar el dret a la desobediència, el dret a protestar.